Segona jornada del Pau Paterres de Tàrrega, que ha consolidat la xifra de 7.000 assistents assolida en l'anterior edició. El Pau Paterres Kids, dedicat als més menuts, han portat ja nombrós públic fins al càmping municipal des de mitja tarda, que ha pogut gaudir de la companyia Filigranes i l'espectacle circ Filixic. L'amor ara repenja fins al meu braç, s'adorm un goig unànime als teus ulls clars. L'hora de sopar, que ha esdevingut com una gran festa de barri, ha tingut la banda sonora de la primera proposta musical de la nit, la de Meritxell Gené amb Jordi Gassion, exfill del mestre, que han ofert un repertori amb composicions delicades de caire acústic i alè poètic. També s'han alternat entre actuació i actuació petites pinzellades d'arts escèniques. Els biguetans La Iaia obrien foc a l'escenari principal del Pau Paterres amb l'energia del seu segon treball, On és la màgia?, que ha suposat un gir absolut en la seva trajectòria musical, barrejant sons electrònics amb la seva fórmula original. Contundents i èpics, van omplir de màgia el Festival Pau Paterres. Prenien el relleu Vendetta, Pepet i Marieta i Mr. Freak Ska per arrodonir una nit i un cap de setmana de bona música i activitats espectacular a Tàrrega.